Són dos grans actors i l'obra està molt bé. Crec que és una feina que està molt bé per part dels actors, per part del guió i per part del muntatge. A mi m'ha agradat molt perquè és una realitat de la vida que és molt dura, està molt ben representada. M'ha sobtat perquè no m'imaginava que anava així, però val la pena venir a veure. Nadie de mayor quiere ser funerario, no sé. La gente quiere ser otras cosas. Bueno, la gente habla de su trabajo. Yo voy con mis amigos a cenar. ¿Cómo hablo de esto? Incomoda, com totes les obres interessants en aquest aspecte, expressar sentiments. És una obra que fa pensar moltes coses. És un tema que és difícil, doncs, realment, en què puguis transitar des de coses que fan pensar, coses que reflexen la realitat, coses que realment fan riure, i que es faci, a més, podríem dir, d'una manera continguda, no? Sense caure en cap extrem ni en cap cosa que fos absolutament increïble. Sense res que s'obri, molt simple, molt bé. Jo crec que és una obra molt recomanable i que és un gran treball dels actors.